Una desena de menors d'edat del Camp de Tarragona que han comès algun delicte participen del programa Aprenentatge i Servei que el Departament de Justícia presta amb la col·laboració del Gimnàstic de Tarragona. Intentamos que las experiencias reales les ayuden en sus procesos de reflexión y de construcción de aprendizajes. Jo crec que és una eina super, super important per part del Nàstic, ho entenc com una responsabilitat que ho ha de fer com a entitat emblemàtica de Tarragona. Creiem que els xavals poden aprendre molt més a vegades des de l'experiència que potser assentats en una taula amb el tècnic. L'esport i els seus valors són una eina immillorable per reinsertar els joves. Si enseñamos a nuestros jóvenes a jugar limpio en su vida, en todos sus ámbitos, a respetar, a tolerar, a entender la igualdad como una necesidad, a no pisar a nadie, creo que estamos haciendo una labor muy importante. Al final, nuestro trabajo consiste en eso, en reeducar a nuestros jóvenes para que no vuelvan a cometer los errores que hayan podido cometer. Tots els menors que formen part del programa compleixen mesures anomenades de medi obert, com poden ser la llibertat vigilada, els treballs en benefici de la comunitat o l'assistència a centres de dia. A Catalunya, durant el 2022, els serveis del Departament de Justícia van atendre en total a 5.910 menors. A la demarcació de Tarragona en van ser 590. D'aquests, un ampli percentatge, 350, estan sota les mesures de medi obert i només 86 en centres d'internament. Pues guay, porque aquí venimos la gente pues, que hemos tenido problemas, ¿no? Y pues aquí nos ayudan pues, a cuando haya un problema de eso, pues saber afrontarlo y no saber ir a la violencia siempre, pues hablarlo, esas cosas, porque a veces la violencia tampoco es la respuesta, es mejor ir a hablarlo. Porque somos chavales que hemos tenido problemas y en verdad, aunque la gente se piense que no, nosotros queremos salir de ahí, ¿sabes? Y esto, actividades así nos ayudan mucho para salir de las cosas. El programa, actiu des de fa uns anys, també serveix per posar en contacte els joves amb les entitats del territori. De les 10 sessions que es fan a Tarragona, en sortiran dos o tres joves per fer d'entrenadors. Serà en un torneig de centres residencials d'acció educativa que posarà punt final a tot plegat el 20 de juny.